Costat, a Xavi, a vosaltres per venir i per fer possible bueno, aquests actes. I jo faré una breu presentació. El Xavi no el presentaria, el coneixeu tots, historiador, activista, etc. Explicaré una mica de què va el curs i en seguida ja li passaré la paraula al Xavi que ens expliqui sobre l'Imaragall. Bé, això és la primera xerrada d'aquest curs que hem muntat. Tenim el cartell aquí darrere i que potser heu vist per aquí o per les xarxes. I bàsicament el que ens pretenem amb aquest curs és analitzar d'alguna manera o fixar-nos com a objecte d'estudi en aquelles figures de la història de Catalunya que han tingut alhora activitat política i a la vegada capacitat d'anàlisi o activitat, podríem dir, d'intel·lectual. No? I ara que ens centrem en figures com les que heu publicat a la Guia Docent, Imaragall el primer, òbviament també Salvador Seguí, etc. Un llarg, etc. De Lomar, Felip Montseny, Antoni Domènech, Fontana, etc. El Maurín i molts més. Tindrem dos tipus de classe. Per una banda, la farem aquí a l'aula 215 els dimarts, a la mateixa hora de cara, i després els diumenges, si no podeu venir aquí, al Centre Social de l'Obrera de Sabadell, els diumenges a les 6. Repetirem més o menys la mateixa sessió, tot i que sempre varia segons les preguntes, les inquietuds que hi hagi a cada sessió. Llavors, per exemple, doncs, la sessió sobre Imaragall, sobre la genealogia sobre la qüestió nacional, a través de l'Omar, Maurín, Cultura, seran sessions, diguem-ne, on hi haurà una primera presentació dels organitzadors, i m'hauria sentat a primera fila, i algunes altres sessions que donaran més peu al debat, com pugui ser el moviment estudiantil a través de la història, però que seran sessions més de debat, diguem-ne. I aquí ja plantejarem preguntes, com moderar, diguem-ne, aquesta qüestió. Seguidament, també, no sé si alguns ho puc veure, tenim un blog on hi ha els textos i les fonts, diguem-ne, digitalitzades. Nosaltres encarregarem com, diguem-ne, una lectura obligatòria per sessió i després tindrem la bibliografia secundària, que també és molt recomanable. I després passarem un paper ara per qui vulgui inscriure el diguem-ne el newsletter o el canviarem de correu cada setmana amb la bibliografia i explicant una mica. Si voleu apuntar-vos, passarà un paper. Només heu de posar el correu i ja està. I això és una mica tot. A partir d'aquí ja li passo a prova al Xavi i espero que sigui molt interessant. Profitós. Sí. Bueno, primer de tot, saludar els organitzadors del curs. Jo vaig dir que sí, tot i que ara mateix tinc mil coses per fer perquè estic tornant a la universitat i no pensava fer xerrades públiques ni fer intervencions públiques en aquests temps. Vaig dir que sí de seguida quan vaig veure el temari del curs, perquè el temari del curs és certament impressionant. Jo no recordo un curs amb aquests autors, de fet ara que penso no recordo mai, és a dir, un curs en el qual pugui parlar de Gabriel Alomar, que és un dels grandíssims desconeguts del catalanisme progressista, que es pugui parlar de Maurín, que es pugui parlar de Frederic Montseny, que es pugui parlar de Toni Domènech, del Fontana, que es pugui parlar de Pi Margall, que és el que parlarem avui, que alhora sigui un curs de lectura, curs d'exposició, crec que, bueno, primer de tot, felicitar-vos per la selecció, per l'esforç, i a més a més perquè és, si sempre ha estat necessari, encara que no hi ha estat mai, no he vist mai un curs d'aquest tipus, si sempre ha estat necessari, probablement ara ho és més que mai, perquè indubtablement estem vivint una gran intersecció històrica, no sé si estem vivint moments històrics, aquesta paraula ja està molt carregada, però el que és ben segur és que estem vivint una intersecció històrica caracteritzada per grans canvis i també grans reaccions, i diria que en aquests moments caracteritzada per una immensa desorientació. Una immensa desorientació política, una immensa desorientació social, i és precisament en aquestes interseccions on val la pena poder mirar el passat de nou, redescobrir en el passat, fora d'allò que ens han explicat usualment, claus interpretatives que ens serveixin pel present i pel futur, i cal revisitar aquests autors. És a dir, per tant, encantat de poder participar i felicitats. De fet, si parlem d'interseccions, per mi, i per això en el títol de la xerrada vaig dir, bueno, Pi Margall i l'arbre de la llibertat. L'arbre de la llibertat en quin sentit? En el sentit que Pi Margall, almenys per mi, es situa claríssimament
en l'origen de pràcticament totes les interseccions que estem vivint ara, claríssimament, i funda, ell i la seva generació, però especialment ell com a gran polític, en primer terme, però també com a gran intel·lectual del segle XIX i dels moviments emancipatoris, funda el que per mi seria la Roda de Llibertat. És a dir, és aquell autor que probablement ha sigut molt desconegut en les darreres dècades, ha sigut molt poc referenciat, molt poc citat, perquè va haver-hi tota una historiografia, va haver-hi tota una tradició política que va concebre el que havia estat el republicanisme federal del XIX, el que havien estat els moviments emancipatoris del XIX, bàsicament com a moviments o bé immadurs, políticament immadurs, encara no havien arribat a la maduresa política pròpia de les grans ideologies del segle XX, sigui el socialisme, sigui l'anarquisme, sigui el comunisme, o fins i tot tractats com a moviments petits burgesos. És a dir, era un clàssic llegir per republicanisme federal del segle XIX o el mateix Pi i Margall, era la representació d'un moviment petit burgès en el qual la classe obrera encara no havia madurat les seves pròpies ideologies i per tant, en tot cas, se l'era considerat com a moviments i com a autors en transició. No madurs, no rellevants, sinó només rellevants per explicar la transició cap a la maduresa d'altres ideologies. Jo no hi entraré massa en això, però crec que aquesta visió està profundament equivocada, absolutament profundament equivocada, i tant és així que avui dia crec que hem de tornar a rellegir Pi i Margall. Pi i Margall és un autor que últimament, en els últims, diria, 5-6 anys, és un autor que està en boca del debat polític, tot i que quan es diu en boca del debat polític, moltes vegades això no vol dir que sigui llegit. Primer, que sigui llegit, i segon, si és llegit, que sigui entès. Que són unes passes que van més enllà de portar-lo en boca del debat polític. Per què Pi i Margall es rellevan ara? Bé, perquè la crisi econòmica que vam començar a viure el 2008, o la gran mutació del capitalisme que vam començar a viure el 2008, va esdevenir, evidentment, una crisi de sistema polític, i posteriorment a una crisi de sistema polític va esdevenir una crisi de règim i actualment és una crisi d'estat. I en la mesura que s'ha obert absolutament tot, i ja veurem com acaba, no vol dir que acabi bé, pot acabar malament, ja veurem com acaba, en la mesura que s'ha obert tot això, necessitem retornar als orígens de la formació d'aquest estat, l'estat actual, d'aquesta societat, la societat actual, en el segle XIX. És a dir, quan es forma l'estat liberal centralista i el model de capitalisme que ha arribat en diferents mutacions i canvis fins avui en dia. Tanmateix, i per visitar això, jo crec que un dels autors rellevants, evidentment, és Pi i Margall. Tanmateix, això no ens ha de portar a oblidar que nosaltres a ell hi ha 150 anys d'història. 150 anys d'història on molts dels conceptes polítics o d'anàlisis que utilitzem actualment eren entesos i utilitzats de forma diferent. I dic això perquè és important entendre-ho, perquè moltes vegades quan jo he vist lectures en el present de Pi i Margall i aquestes lectures en el present de Pi i Margall arriben a conclusions absolutament errònies a partir d'una lectura que no té en compte quin era el significat dels conceptes en aquell moment, claríssimament. Això és molt clar en el concepte de nació, per exemple, jo he vist lectura a les quals no escolta, Pi i Margall no tenia l'autonacionalitat de l'Estat. Pi i Margall era un nacionalista espanyol, i això és no entendre com s'usava el concepte de nació en el moment que Pi i Margall escrivia, i és no entendre el que estava explicant el propi Pi i Margall. Per tant, jo el que proposaré aquí és un intent de lectura comprensiva dels grans temes que es posava Pi i Margall en aquests moments. Té un significat històric en si mateix prou rellevant, més enllà d'aquesta lectura. És el principal pensador, jo sobre això tinc pocs dubtes, és el principal pensador de talla europea que s'ha produït durant els últims 200 anys a Catalunya i a Espanya. És el pensador més rellevant, el més llegit en el seu moment a Europa i el que té més influència i el que produeix un pensament més original tant a Catalunya com a Espanya. Alhora, i això no ho fa isoladament, sintetitza, dona coherència i profunditat a tota una tradició del republicanisme que s'havia generat especialment a Catalunya a partir de mitjans del segle XIX i alhora era el principal dirigent polític de la principal alternativa que hi ha hagut en els últims 150 anys a la conformació de l'estat liberal i del model econòmic a Catalunya i a Espanya. Va ser, evidentment, el president de la Primera República, una Primera República que probablement podríem dir República Catalana, no portem aquests significats
en el sentit de que en els últims 200 anys només hi ha hagut 3 presidents catalans i els 3 es van donar durant el setgeni democràtic, no l'havia passat abans i no ha tornat a passar mai més. És a dir, mai hi ha hagut tants presidents d'una república, evidentment, però d'una república o d'una monarquia catalans, tants, que són els únics que hi ha hagut en tota la història d'Espanya i Catalunya. És una república més profundament catalanitzada, i una dada que a vegades passa desapercebuda. Durant el període de la Primera República, 32 dels 50 governadors civils de tot Espanya eren catalans. No sé si us podeu imaginar què passaria si actualment 32 de les 51 províncies ara mateix d'Espanya fossin governadors civils catalans. No, no, bueno, tindria la curiositat de veure que les portades de la Razón i de l'ABC han de tamanya traïció, és a dir, probablement poques vegades les alternatives polítiques de Catalunya han arribat tan lluny a la formació d'una alternativa que és d'estat, que és de societat i que és de model econòmic. Una alternativa que va fracassar, però que tot i així va ser la que va estar més a prop de canviar els grans problemes que seguim tenint al nostre present, que és una problemàtica, evidentment, d'estat, una problemàtica de sobiranies, tots aquells temes que tracta profundament per l'Pi Margallet, l'estat. La naturalesa i l'alternativa a l'estat, la naturalesa i les alternatives a la sobirania estatal única i també el model econòmic. També tant és així que Pi Margallet es situa en les grans interseccions. Us posaré només un exemple, perquè entendreu el que vull dir. Quan a l'octubre del 1934, en aquella altra octubre, Lluís Companys surt al balcó i declara el que va declarar, tothom interpreta que va declarar la independència de Catalunya. De fet, no només tothom, el senyor Pedro Sánchez, en una entrevista recent al País, ho explica així. Quan Lluís Companys surt al balcó, en un moment absolutament clau, l'acceda, ha arribat al poder, el govern de la República, s'ha eliminat la llei de contractes i conreus, que és un intent de redefinició de la propietat de la terra i de l'ús de la terra a Catalunya, un canvi en l'estructura de relacions econòmiques i de poder a Catalunya. En aquell moment, Companys declara l'estat, no la república, l'estat català dintre la República Federal Espanyola. I un diria, i per què? Al mig de tot aquell follon, que Déu-n'hi-do, Companys surt al balcó i declara això. D'on surt aquesta fórmula? Aquesta és la fórmula de la Constitució de la Primera República. És exactament la fórmula de la Constitució de la Constitució de la Primera República i és la fórmula de Pi Margallet, és a dir, l'existència d'un estat català amb sobiranies compartides dintre d'una federació ibèrica o d'una federació dintre de l'estat espanyol. Per què Lluís Companys en aquell moment fa aquella fórmula? Perquè està revisitant també el moment que ell considera clau per entendre com no s'ha pogut solucionar tots els problemes que l'han portat finalment a aquell balcó a declarar de nou l'estat català. És, i us deia, la matriu. Pi Margallet es constitueix una matriu de les diverses esquerres, sobretot les catalanes, també les espanyoles, però sobretot les catalanes, reivindicat per elles com l'únic socialista present a Espanya, literal, d'una carta de Friedrich Engels, coetani del mateix Pi Margallet, és a dir, l'únic socialista que hi ha en acció en aquells moments a Espanya és Pi Margallet, i ho diu, a més a més, fins i tot criticant els seus en aquell moment, que no m'estan recolzant. Reivindicant no només com l'únic socialista per un dels pares del marxisme, sinó reivindicat pels anarquistes. O sigui, Pi Margallet s'ha reivindicat i pels anarquistes de corrents molt diverses. És a dir, s'ha reivindicat des de Federico Grales, Joan Montseny, el pare de Federico Montseny, que és un anarquisme molt més radicalitzat, com també per Salvador Seguí, el noi del sud. I s'ha reivindicat com a referent el primer llibre polític de Pi Margallet, La reacció i la revolució, de 1854, s'ha reeditat constantment per editorials anarquistes fins als anys 30. I després no va poder ser reeditat perquè va venir de l'editorial franquista. Però és a dir, és un llibre referent pel pensament llibertari i per l'acció llibertària a Catalunya i a Espanya. Reivindicat també pels catalanistes esquerres i republicans. És a dir, des de Rovira i Virgili, tots li van dedicar les seves antologies. Rovira i Virgili que li va fer una antologia que havia de l'Omar, que el primer article polític que escriu Gabriel Alomar a Mallorca és una resposta a una carta que li envia Pi Margallet i que també prepara una antologia d'escrits de Pi Margallet, Lluís Companys. Lluís Companys, em sembla que el 1901, aconsegueix conèixer Pi Margallet, el considera el seu mestre, perquè Pi Margallet li queda molt pocs anys de vida, i sempre la reivindica com una part de la seva tradició. Però això sí, mirant a Catalunya,
És a dir, si anem a mirar Andalusia i a base Infanta, és absolutament evident que l'andalusisme és una reactualització, si ho podríem debat llarg, però jo crec que és una reactualització del republicanisme federal de Pimacall, o dins del galleguisme, és a dir, hi ha absolutament tot de tradicions que es mostren a vegades com a contradictòries entre elles. La tradició anarquista, socialista, comunista, catalanista, que fins i tot es barallen entre elles i en alguns moments es poden arribar a matar, i totes elles veuen en Pimacall l'origen de l'arbre de la llibertat. Per tant, això significa que és l'autor que situa en forma matriu a les nostres esquerres. Les simbologies, que s'han passat molts anys, però el simbolisme de Pimacall, posarem una anècdota. Sabadell. Sabadell, 1938-39, està a punt de caure la ciutat en mans dels franquistes. La plaça Sant Roc actual, que es diu plaça Pimacall, no sé si coneixeu Sabadell, no tinc per què conèixer, una gran ciutat, però no passa res. La plaça Sant Roc es diu plaça Pimacall i hi ha un bus, una escultura dedicada a Pimacall. Abans que caigui la ciutat, enterraran aquesta escultura i diran que no es pot desenterrar aquesta escultura fins que realment la ciutat no hi retorni la llibertat. A dia d'avui encara no està desenterrada. Hi ha alguna gent que sap on està. És a dir, el simbolisme que adquireix Pimacall per la Segona República, pel republicanisme, pel moviment obrer, pels moviments republicans, pels moviments catalanistes d'esquerres, evidentment, és absolutament enorme. Per què? Bueno, primer s'hauria de mirar tota l'obra, i no, avui només és una introducció, una invitació a la lectura de Pimacall. Jo diria perquè ella situa una contradicció fonamental. I tota la resta de contradiccions de les quals neix l'anhel de canvi, l'anhel de llibertat, l'anhel d'igualtat, l'anhel de transformació, d'alguna manera parteixen d'aquesta contradicció. Per Pimacall, la contradicció fonamental de la política és aquella que s'estableix entre poder i llibertat. I a partir d'aquesta contradicció desenvoluparé tres temes només en Pimacall, perquè si no seria molt llarg. Desenvoluparé què significa aquesta contradicció fonamental entre poder i llibertat per Pimacall i per què això es situa en la matriu dels moviments emancipatoris de diferents colors de la història del segle XX català, la seva concepció de federalisme i sobirania, el segon punt, i el tercer em referiré a la seva concepció sobre com tractar el tema de la diversitat nacional, que avui anomenaríem plurinacionalitat. En el primer tema, que és el del poder i llibertat, Pimacall es situa claríssimament en una tradició de dissidència que podem trobar des del segle XVI a Anglaterra, que podem trobar a la fundació dels Estats Units d'Amèrica o en la fundació de les repúbliques llatinoamericanes, o que podem trobar també en una part de la Revolució Francesa, que és aquesta contradicció entre poder i llibertat. John Adams, un dels pares de la Declaració d'Independència, va definir aquesta contradicció i va dir que el poder, allò que defineix el poder, és el domini d'uns éssers humans cap a uns altres éssers humans. El poder és el fet que hi ha uns éssers humans que dominen la vida i el destí d'altres éssers humans. I la llibertat, com la capacitat de contenir, limitar i fragmentar aquest poder per assegurar la desaparició d'aquest domini. Aquesta és la contradicció en la que situa claríssimament Pimacall, que és una contradicció de la qual tu pots sostreure qualsevol altra contradicció. La contradicció entre capital i treball és una contradicció entre poder i llibertat. La contradicció entre monarquia i república és una contradicció entre poder i llibertat. La contradicció entre poble i estat, o si voleu, nacions i estat, o no reconeixement, és una contradicció de nou entre poder i llibertat. La resta de tradicions que neixen d'aquesta matriu es defineixen per una contradicció fonamental. El marxisme es definirà com una contradicció fonamental entre el poder, entre el capital i el treball. El republicanisme entre república i monarquia. El catalanisme entre nació i estat, o no reconeixement de la nació catalana. Tots fan d'una contradicció una fonamental, però Pi defineix quin és l'origen de totes les contradiccions i per això pot parlar de tot, i totes les contradiccions són seves, i per això tothom pot mirar-se en el temps. Té un desavantatge, si voleu, i això s'ha criticat posteriorment. És a dir, si assumeixes totes les contradiccions pots caure en el perill que algunes siguin més rellevants que altres. Però té un avantatge enorme. És tot marc o projecte polític emancipatori es pot veure reflectit en aquesta contradicció fonamental. I per això ell és la matriu
Per això ell parla de contradiccions capital-treball. Per això ell parla de contradiccions entre nació i estat. Per això ell parla de contradiccions entre república i monarquia. Per això totes les contradiccions són seves. De fet, el seu primer llibre polític, que és La reacció i la revolució de 1854, que us he citat abans, aquest llibre preciós, en algunes parts de difícil lectura, en altres no, que comença escrivint una, no, la primera línia, diu allò de «Tomo la pluma para demostrar que la revolució és la paz i la reacció la guerra». En aquest llibre hi ha una afirmació molt clara sobre aquesta contradicció que us deia entre poder i llibertat. Deia «Creo que no solo es necesario acabar con la actual organización política, sino también con la económica, que es indispensable no ya reformar la nación, sino cambiar la base. La constitución de una sociedad sin poder es la última de mis aspiraciones revolucionarias. En vista de este objeto final, he de determinar toda clase de reformas. El poder, hoy por hoy, debe estar reducido a su menor expresión posible. De dar fuerza a la centralización, debo descentralizarlo. Se la dan el principio religioso y la actual organización económica, debo destruirlo y transformarlo. Entre la monarquía y la república, optaré por la república. Entre la república unitaria y la federativa, optaré por la federativa. Ya que no puedo prescindir del sufragio de votaciones, universalizaré el sufragio. Dividiré y subdividiré el poder. Lo movilizaré y lo iré seguro destruyendo. Claro, en aquest fragment podeu entendre perquè un anarquista dels anys 30 se jugava com peix a l'aigua, no? Realment l'expressió és molt llibertària, tot i que ell no és anarquista, ni es defineix com anarquista. Bé, és aquesta contradicció que fa que tota la seva obra, tota la seva obra política, la seva obra teòrica, es converteixi evidentment en matriu de molts polítics i de molts moviments polítics posteriors. És des d'aquesta concepció, i ja vaig al segon tema, que construeix la seva proposta federalista. I aquí, sí, per exemple, aquestes coses de concepció. En Pi, en els textos, no trobareu una distinció clara entre federalisme i confederalisme. De fet, a la majoria de textos trobareu que els utilitza federalisme i confederalisme de forma indistinta. Això és perquè això no és propi seu. Això ho podeu trobar molts autors del segle XIX, no és una cosa absolutament és natural, perquè el debat entre federalisme i confederalisme no es tanca, no s'arriba a tancar fins a la segona meitat del XIX o fins a finals del segle XIX. De fet, probablement a Catalunya, que defineix millor la diferència i tot i així també es mou entre federalisme i confederalisme serà Valentí el Mirall en el llibre del catalanisme de 1884. És probablement el que ja s'encamina més, però no, la diferència actual entre federació i confederació no està ni molt menys clara en aquells moments. És una proposta, per tant, confederal o federal, més igual, no entesa només com un model d'estat, com una, ni molt menys, això Piu deia. O sigui, ser descentralitzador, pensar que es poden descentralitzar competències no et converteix en federal. És, senzillament és que ets descentralitzador, que no és el mateix que federal. Sinó, sobretot, com un canvi de naturalesa radical de l'estat liberal, que seria crear un canvi de naturalesa radical de la distribució de les sobiranies, i això també és important, perquè el molt federalisme actual s'oblida completament del problema de les sobiranies, o bé, es pensa que el federalisme, això és clàssic en la política actual, pensar que l'estat autonòmic, això s'ha dit durant anys, que l'estat autonòmic era quasi federal, i això com ho he sentit milers de vegades, i que anar cap a un model federal d'estat és senzillament oferir més competències a l'estat autonòmic. No. O sigui, el federalisme sempre s'ha plantejat com un tema o un problema de sobiranies, no com un problema de centralització de competències. Per tant, és un federalisme que vol canviar absolutament la naturalesa de l'Estat, que vol canviar absolutament la naturalesa de les sobiranies i que també vol canviar absolutament la naturalesa del model econòmic que s'estava construint, del capitalisme espanyol i català que s'estava construint al segle XIX. Moltes vegades també un d'aquests, potser això hi hauria gent que podria no estar d'acord, però jo sí ho crec fermament, s'ha tractat a Guimarà, i això ho veurà en molts textos, bàsicament com qui trasllada el pensament de Proust en Espanya. És a dir, Guimarães era un tio que va llegir el producte en francès, li van agradar les idees del federalisme, del principi federatiu, que és l'obra del producte del federalisme, i el que va fer és traslladar el pensament productiu a Espanya i ja està. Això té un problema cronològic, per començar. Guimarães declara federalista, republicà federal, el 1854, el principi federatiu del producte s'escriu el 1863, 9 anys després,
I Margarida G. Capudon, és cert, però llegirà de 1866 al 1868, quan estigui al seu exili a França, abans de l'arribada del setge democràtic. Ell serà el traductor del principi federatiu de Proudhon el 1868, però és que el seu federalisme és molt previ. I aleshores no entendre una realitat que és pròpiament pròpia de Catalunya i de l'estat espanyol, que no és la defensa del principi federatiu en si mateix, sinó que el federalisme forma part de les tradicions de les esquerres d'abans de Guimarães i després de Guimarães. No trobarem cap altre país europeu on el republicanisme s'expressi en termes federals com passa aquí. No ho trobarem. Proudhon va escriure llibres molt interessants sobre el federalisme. El republicanisme francès no és federalista. El republicanisme italià tampoc. Té un moment, però no és federalista. Un moment de Mazzini. Però no és federalista. Per tant, ja, per començar, hi ha una matriu originària pròpia del Prima Gai, que prové d'aquí, que no prové de Proudhon, i després hi ha una explicació necessària per què aquí. O sigui, per què triomfa? Aquest senyor no és que escrigués un llibre, és que va ser president de la República. Per què triomfa? O sigui, però després fracassa aquest projecte. És a dir, per què el problema de la federació, el problema de la sobirania, és un problema tan, tan hispànic? Jo crec que hi ha tres coses, i les citaré ràpidament, per entendre això. Primera, és que entendre que Pi Margall no crea, sinó que sintetitza d'una coherència, d'una profunditat, però no crea una tradició. Creix en una tradició. No és el mateix. El primer republicanisme que neix a Catalunya i a Espanya, és el republicanisme català, neix als anys 30 del segle XIX. És el republicanisme de Ramon Xaladó, d'Antó Terrades, és d'on veu Pi Margall. Pi Margall és un jove estudiant que es paga, és una família humil, que pot estudiar pagant-se els estudis treballant, i que es paga aquests estudis en el moment que Barcelona està vivint el que es coneixerà com s'ha bombardejat dues vegades, de 1840-1843, i el que es coneixerà com la revolució centralista, que no, ara no explicaré, que és un intent de rectificar tot el model d'estat, que està construït a l'estat liberal. I Margall és un jove estudiant, ell, Figueres, que també serà un altre president de la República, que està anant de barricada a barricada i que està anant absorbint tot el que s'està produint en aquell moment, en aquell primer moment. Aquest republicanisme, la primera constitució republicana que existeix a Catalunya i a Espanya, és la constitució que fa Ramon Xaladó, el Marat de Barcelona, ja amb el nom, ja us podeu suposar a què es dedicava. És un personatge extremadament interessant. Ramon Xaladó s'havia format a les societats carbonàries franceses, en una societat específica, que és la Societat pels Drets de l'Home, és la societat que havia format Anton, que havia format Herbert, que havia donat llum al primer comunisme a França, i és la societat que als anys 20 té dues persones, Buonarroti i Blanqui. Doncs, hi ha una història molt paral·lela entre aquest republicanisme francès i el català i l'espanyol, i de fet fins i tot una cronologia molt similar. Naixerà als anys 30 amb molta força el blanquisme a França, clourà amb la Comuna de París en 1871, en el mateix moment que s'està produint la República d'Espanya. I aquí es reconeixen com a moviments conjunts amb una història paral·lela. Bé, aquesta primera Constitució de 1832 ja es farà. O sigui, construeix la idea que ha d'haver-hi estats, que s'ha de fragmentar la sobirania per estats, diversos estats, el que avui coneixem com l'estat espanyol, i ja és clarament federal. Però és que tot, no és només Xaladó, és que sap tot arrelat, és que tot aquest republicanisme ja és federal. Per què ho és? Això seria llarg d'explicar, però deixeu-m'ho sintetitzar en una segona, en un moment. El capitalisme a Espanya i Catalunya es creen bàsicament a partir de la construcció i el control d'una eina fonamental per poder construir, que és l'estat liberal. Si l'estat liberal es construeix a Espanya bàsicament com una eina que permeti a aquells que no aconsegueixen tenir una majoria social que no la tenen implementar un nou model de relacions econòmiques, un nou model de relacions de producció, un nou model socioeconòmic que es coneixerà com a capitalisme. Per tant, el control de l'Estat és absolutament fonamental per a la implementació d'aquest nou model. Això produeix que l'Estat espanyol, i això es produeix a més a més en un pacte entre aquella burgesia que volia tirar endavant aquest liberalisme i una part de la noblesa i de la monarquia, la que representa Isabel II. L'altra part serà el capitalisme. I producte d'aquest pacte i d'aquesta forma d'implementar el capitalisme, l'Estat liberal espanyol serà un estat
monàrquic, evidentment, claríssimament, fins avui en dia. Un estat monàrquic serà un estat profundament centralista, perquè s'ha de blindar la població, s'ha de blindar el control de la població. Per tant, el poder ha d'estar molt concentrat en una sola eina i en un centre, i serà un estat productor d'un tipus de capitalisme molt desigual. Sí? En la mesura que aquest és el model que apareix als anys 30, aquells que contesten el model, ja als anys 30, són demòcrates, volen sufragi universal per controlar l'estat, són federalistes per destruir el centralisme i són republicans. I alhora seran els primers comunistes. El primer republicanisme als anys 30 i 40 és profundament influït per les idees comunistes. Per tant, moltes vegades, quan situa allò de les fases de les ideologies, es diu primer van vindre els demòcrates, després els republicans, després van vindre els no sé què, a Catalunya i a Espanya això passa al mateix moment. Jo diria que passa gairebé tot arreu, però bueno, ara no entrem a discutir com passa tot arreu, aquí passa al mateix moment. Per tant, la tradició de Timangall és aquesta, no és que s'ho inventi ell, és que és la seva tradició. És aquest el projecte alternatiu que lluitarà durant mig segle fins a arribar a aconseguir el poder per un moment a la Primera República. Alhora, i aquí és una influència que ara actualment costa reconèixer, però en aquest moment és molt present, hi ha una influència central de l'americanisme, del model dels Estats Units d'Amèrica. Perquè jo diria, home, si són republicans, en principi el model és la Revolució Francesa, és França, els símbols, les formes, les propostes són franceses, i és evident que són una part franceses, és evident que és així. Però diguem, no és la tradició centralista francesa aquesta, la que ve aquí. D'on ve això? Bé, això ve bàsicament d'un gran americanisme, en aquest primer republicanisme, que té diversos motius. El primer és que quan Lincoln, en el discurs de Gettysburg, el 1863, afirmava allò de no deixarem que el govern del poble, per al poble, pel poble, desaparegui de la faz de la tierra, quan Lincoln deia això, deia una gran veritat. L'única experiència republicana que s'havia estabilitzat a nivell mundial producte de les grans revolucions a finals del segle XVIII, l'única era la nord-americana. La Revolució Francesa havia acabat en termidor. No hi havia cap experiència de les revolucions, no acabaven amb models republicans. Allò que havia acabat amb un model consolidat era el nord-americà. I Nord-Amèrica en aquests moments era un gran referent del republicanisme. Del republicanisme català, evidentíssimament, també de l'espanyol. Si vosaltres mireu la Constitució de la Primera República, hi ha una cosa que no es publica gairebé mai, que és el pròleg de la Constitució de la Primera República. No l'articula, sinó la declaració d'intencions dels que la fan. I allà saluden els revolucionaris nord-americans com els fundadors de la llibertat. És a dir, hi ha una referència directa entre el republicanisme del sexenni, el republicanisme de la Primera República i el model d'Estats Units. I aquest republicanisme és un republicanisme federal. Clarament federal, amb estats que tenen la seva pròpia Constitució, la seva sobirania i que en tot cas es federa, sí? El model que neix amb les 13 colònies. A més, i aquí això també és important, i s'ha arribat a dir, que Timangall era més un federalista republicà que no pas un republicà federal. Per què? Perquè l'experiència o la lectura que feien és que la majoria de repúbliques europees, en la mesura que generaven un poder centralitzat, acabaran esdevenint despotisme. I que l'única cosa que garantia una república de veritat era la fragmentació de les sobiranies. És a dir, el control del poder per part de la població d'un poder distribuït econòmicament, distribuït políticament, territorialment i socialment. I l'últim element és la pròpia dinàmica territorial que s'havia produït a Espanya. Penseu, per tant, orígens del republicanisme, americanisme i la dinàmica territorial. Penseu que Espanya és l'únic espai de tota Europa que les guerres napoleòniques, principis del segle XIX, provoquen una concentració del poder dels Estats Units. Per lluitar contra les tropes franceses, el que es produeix és una centralització del poder en l'Estat. L'únic país d'Europa on això no passa és aquí. Aquí es produeix just el contrari. És a dir, primer perquè l'Estat es ven a Napoleó, i desapareix l'Estat. I en la desaparició de l'Estat, qui resisteix la invasió? Qui resisteix a la guerra napoleònica? La població. I aquesta població com s'articula? Pels territoris, pel que s'anomenava en aquella època les províncies històriques.
als antics regnes desapareguts amb la implementació de la dinastia borbònica el 1714. És a dir, reapareixen com a espais de resistència, però no només de resistència, sinó com a espais de conformació. És les juntes que es formen són juntes per defensar-se de la invasió francesa, però són juntes de govern del territori, que alhora es federen entre elles, creen una junta central. Per tant, de forma, diguem, històricament, a principis del XIX, allò que semblava que s'havia mort, que eren les províncies històriques, dic la paraula províncies històriques perquè és com s'utilitzava en aquell moment, el qual també porta molt males lectures de Pi Margall. Quan Pi Margall parla de províncies, tothom està pensant en el model provincial del 1833, que és l'actual. I no està parlant d'això, està parlant dels antics regnes. Una de les confusions clàssiques al llegir aquest període. Per tant, aquests espais es van convertir a partir d'aquest moment, es van convertir en els espais d'acció política natural, els espais de la construcció de la memòria històrica de la resistència contra l'absolutisme en les lluites liberals, en els espais d'articulació dels grans moments revolucionaris. Es van convertir en espais vius. Per tant, aquí, a diferència del model europeu, el que s'estava produint és que els moviments populars s'articulaven front a un estat. És a dir, en l'estat més divers culturalment d'Europa, o un dels més diversos d'Europa, seria constituït un dels estats més centralistes d'Europa, i els moviments alternatius partien de la diversitat, no de la uniformitat, precisament per atacar aquest estat. Per tant, aquests tres elements, diguem que expliquen aquesta opció pel federalisme o el confederalisme. Era un federalisme... Vaig acabant. Queda poc, eh? Era un federalisme o confederalisme que implicava la idea d'una distribució del poder en estats, un estat català, un estat gallec, un estat andalús, un estat que construïen, en tot cas, des de la seva pròpia sobirania, la federació. Era un federalisme, a més a més, que això també, a vegades, era un federalisme profundament pensat en termes econòmics. És a dir, per dir Pi Margall, això havia de ser la base per a una rectificació de tot el model de desamortització, és a dir, per tot el model d'estructura de propietat de la terra, per la creació d'un estat que tingués capacitat de regulació i d'intervenció econòmica i per l'ampliació en aquest cas de models de mutualitats i de cooperativisme en els models productius urbans. És aquest programa el que farà, i aquesta idea de que la república s'ha de sustentar bàsicament en el capitalat i la classe obrera, el que farà que Engels digui que era l'únic socialista present en aquests moments a Espanya. Aquesta idea de que el republicanisme és petit burgès, bueno, si voleu no va tot discutint, però és a dir, les societats obreres catalanes eren totes federals, i una part immensa de la base social venia d'aquí directament. Era una idea també de sobiranies plenes en el moment de construcció i compartides amb la federació, no només, i això m'és oblidat clarament, no només en el moment constituent, no només en el moment de la creació, sinó en qualsevol moment de modificació, rediscussió o refundació dels pactes. Per tant, no era una sobirania que es perdés en el moment constituent i després ja s'ha acabat i hi ha una estructura de poder. Alhora era un federalisme, això s'oblida molt ràpidament, el federalisme de Pi Margall era un federalisme asimètric. O sigui, defensa claríssimament la idea de que cada estat s'ha de conformar a partir de les tradicions, de les realitats econòmiques i socials de cada territori. No que ha d'haver-hi un model. Suposo moltes vegades quan se la posava en un racionalisme abstracte, quan tu llegeixes les nacionalitats dius aquí no hi ha racionalisme abstracte. Entén perfectament quina és la tradició basca i navarra, quina és la gallega, quina és les antics regnes de la corona d'Aragó. I finalment, hi ha l'últim tema, és el tema bàsicament de la nació, l'espai de referència de la nació. Que això sí que ho hem pogut llegir, més molt recentment, que Pi Margall no entenia la diversitat nacional. Cosa curiosa. I això és no entendre una cosa bàsica, que és el concepte de nació que manejaven en aquells moments els polítics del període, els pensadors del període. No només Pi Margall, eh? O sigui, jo crec que si haguessin de mirar doncs, els termes actuals, entén millor la diversitat nacional Pi Margall que l'Antil Mirall. L'Antil Mirall en el catalanisme, 1884, el llibre fundacional del catalanisme, no considera que Catalunya sigui una nació. Per dir que Catalunya és una regió. I Espanya és la nació. Primera paradoxa. Perquè moltes vegades quan llegim això, no? Això es portaria a la conclusió de que Valentí Margall era un nacionalista espanyol, segons algunes coses que he llegit dedicades a Pi Margall, cosa que seria ja
curtocircuit absolut a la història del catalanisme. Segona paradoxa, també valdria la pena pensar-la. Valentino Mirall no defineix Catalunya com una nació, sinó com una regió, i la nació és Espanya, però sí que considera Catalunya de sobirania. En cas, el debat de la sobirania no va lligar directament al debat de la nació. Un, dos, l'origen del catalanisme és sobiranista. Això també valdria la pena entendre-ho. Perquè moltes vegades pensa que el sobiranisme és una evolució del catalanisme, i que s'ha perdut. Dius, no, és que l'origen és aquest. Aquest origen és més aquest que la nació. És més aquest que la nació. Això també seria una d'aquelles paradoxes que valdria la pena explorar per entendre moltes coses del nostre propi present. Per què Valentí del Mirall no definia Catalunya com una nació? Obvi. Perquè el concepte de nació manejava el concepte de nació de la Revolució Francesa o la Revolució Americana. Que és entès, entendre la nació com un espai de drets, un espai de contracte social, de pacte social dels ciutadans, que no es basa la seva legitimitat en l'existència d'una comunitat cultural que comparteix uns trets diferenciats en relació a altres comunitats culturals. Per tant, el seu concepte de nació és un concepte de nació radicalment diferent del que manegem actualment. No perquè ho decidissin així, és que no manegem a ningú. No era un problema de l'acció, és que és el que hi havia en aquells moments. Això no vol dir que aquest concepte de nació, això seria un altre debat molt llarg, no vol dir que no tingués unes formes o unes memòries històriques pròpies, que les tenia, que tenien que veure més amb la lluita de les llibertats contra l'absolutisme, per exemple, la recuperació de la memòria històrica de totes les lluites durant el feudalisme, els comuneros, les germanies, etc. El 1714, 1714, és reivindicat profundament per aquest republicanisme. No? La Pima Gall, aquella frase, segur que el Gerardo la sap sencera, i jo li intentaré recordar que és en 1714 l'últim defensor de les llibertats catalanes pudo dir, con razón, que era també l'últim defensor de les llibertats espanyoles. Aquesta frase és de Tanya, però està treta del llibre de les nacionalitats de Pi Margall, que diu una frase pràcticament calcada. Sempre se l'ha dit que és Espanya, però en realitat és de Pi Margall. Per tant, es construeix en una memòria que quan no vol dir que aquest concepte de nació no comunitat cultural diferenciada, no vol dir no comporti també un problema d'homogeneïtat cultural, que també. És a dir, perquè els estats tendeixen a generar seria molt llarg d'explicar aquí i ens aniríem de tema. Però en tot cas, la legitimació de l'existència de l'Estat, l'Estat compartit, no prové de l'existència d'una comunitat nacional diferencial. Això és quelcom que és propi posterior al 48, al 19, quan es genera el principi de les nacionalitats. I el principi de les nacionalitats és que cada nació li correspon a un Estat, que vol dir també que a cada Estat li correspon a una nació. Perquè això vol dir que aquells que es consideren nació realment en un estat i que aquells estats i que els estats comencen a construir-se de forma nacional. O sigui, són els dos processos. Això vol dir que un estat espanyol que consideri que hi ha una nació espanyola construirà la nació espanyola. I això significarà un model d'homogeneïtat cultural. Igual que significa l'altre. Que hi haurà gent que reivindicarà que Catalunya és una nació, si m'entenem o no. Bé, però aquest concepte neix després del 48 i tarda temps a fer-se hegemònic. De fet, i a part, planteja problemes i alternatives, per exemple, i aquí de nou als Estats Units és un referent. Clar, als Estats Units, quina és l'homogeneïtat cultural dels Estats Units? Com es crea com a nació? Per això, Walt Whitman, la poesia, el llibre de Hojas de Hierba, que és la gran èpica nord-americana, la gran construcció del poble nord-americà, la construcció radical democràtica del poble nord-americà i de la nació nord-americana, crea aquell concepte en el plor de Hojas de Hierba el 1855, que és la nació de nacions. La poesia d'aquests estats, d'aquesta nació de nacions. Perquè als Estats Units, entre alemanys, irlandesos, anglesos, on estava la diferenciació cultural. Per tant, havien de crear un concepte nou de nació de nacions. Aquí a Espanya això s'ha pensat que us ho va crear, s'ho va inventar en Samuel Carretero, un pensador del PSOE, 100 anys després, a mitjans del 19 corria. És veritat, i vaig acabant, és veritat que això no vol dir que no hi haguessin, estem en un moment molt líquid, entre aquesta concepció nacional de Pi Margall i de l'antiu Mirall i el naixement d'aquestes altres concepcions. I de fet, és un moment que no tenim estudiat. Us posaré només un text, perquè em sembla interessant i no estudiat, d'un secretari de l'Ajuntament de Barcelona, no sé si Caralo podràs... Secretari,
municipal de l'Ajuntament de Barcelona, que el van fotre fora de l'Ajuntament de Barcelona perquè va ajudar a la vaga del general d'obrera de 1855, que era un tio que estava a la secretaria de l'Ajuntament però feia altres coses de l'hora, que el 1854 escriu un text que jo he trobat absolutament fascinant per no estudiar i no explicar, on diu que hauríem de començar a pensar que la raça espanyola no és una sola, que l'idioma en Espanya no és un sol, que el clima no és un sol i que la història no és una sola. Esto es, que en España los elementos constitutivos de su personalidad nacional no son uniformes, sino variados, y que no hayan en ella, por tanto, un solo pueblo, una sola nacionalidad, sino varios pueblos, varias nacionalidades. Que España no es, en el riguroso y buen sentido de la palabra, una sola nación, sino un haz de naciones. Yo creo que es el momento más llunyà que he trobat un intento de definición plurinacional de l'Estat, però això és Joan Batista Guardiola, que també era amic de Pi Margall, també un d'aquests, havia sigut amic de tot Terrades, serà amic de Pi Margall, però és un gairebé jugat. La realitat és que la concepció de Catalunya com a nació, o Galícia com a nació, o País Basc com a nació, és de finals del XIX, i que quan Pi parla de nació, parla en aquests termes, però fins i tot, per aquesta concepció, podem trobar primer que el seu federalisme sempre és un confederalisme de les províncies històriques, i ho diu claríssimament, les províncies històriques que abans foren nacions, que abans foren nacions, que és el mateix concepte de tot Terrades, exactament el mateix concepte de tot Terrades, que això és absolutament congruent amb la tradició del republicanisme en aquell moment, i que, per exemple, afirma les nacionalitats del 1877, un passatge, us llegeixo, i vaig acabant, on diu, el pueblo ha sido y ha habido de ser en todas partes la primera sociedad política. Por necesidades que no ha podido satisfacer por sí mismo, se ha reunido con otros pueblos y ha creado con ellos un poder común, regulador de los comunes intereses. La colectividad, fruto de este movimiento, constituyó una nación, no una provincia, una nación. Se da a las naciones el nombre de provincias, en España actualmente, se da a las naciones el nombre de provincias solo cuando unidas llegan a formar, por decirlo así, una nación de segundo grado, ya con una distinción. Y así las continúo llamando, provincias, es para entendernos mejor. Así, en ella hay una transición entre la concepción más del siglo XX y la del XIX. Básicamente, y para acabar con esta detalles, yo diría, cal, si lo que se trata es de recomanar lecturas, yo recomanaría las nacionalidades, reacción y revolución, también hay algunos pasajes forts, densos, pero otros no tan. Hi ha una molt bona antologia de textos publicada per la Generalitat de Catalunya, que crec que pot ser una antologia de textos de Pi Margall, però sobretot el que cal és retornar a ell, no com un exercici historiogràfic, un exercici filològic per entendre els conceptes només, sinó jo crec que de la mateixa manera que hi va tornar Companys, el viatge de Companys del 1964, Lluís Companys, que és un viatge en un moment d'unes tensions enormes, un moment en el qual tots els pactes fundants d'establir el 31 estaven caient, i el Companys el que intenta és retornar a aquell moment originari per poder fer propostes polítiques noves. Per què? Perquè si tornem a Pi Margall, si tornem a les seves reflexions, a les seves educacions, tornem al problema profund de la naturalesa de l'Estat. No del règim, no del sistema polític, de l'Estat. Tornem alhora al debat, que crec que és absolutament fonamental actualment, de les sobiranies, absolutament el debat de les sobiranies. Fins i tot diria per sobre el debat de les nacions, per sobre, fins i tot m'atreviria a dir, per sobre del debat de les nacions. Perquè a més, en Pi Margall, ara que t'està també tenint de moda, en Pi Margall quan es parla de sobirania no es parla només d'estat, no es parla només de nacions, es parla de poder i llibertat, per tant es parla de model econòmic i social, es parla de sobiranies econòmiques i socials i es parla de reconeixement de les diversitats també nacionals. Per això Pi és l'iniciador de l'art de la llibertat i segueix fent per mi rellevant avui en dia. Gràcies. Bé, perspectiva. I m'ha agradat molt, per exemple, quan anaves comentant de les societats obreres que declaraven Pi Margallista. I nosaltres, fent la carrera, potser trobàvem a faltar aquest punt d'unió que pot tenir l'organització social resistent i la transformació política, com unes idees que són capaces també d'ordenar
aquesta resistència i tornar-la a projecte, no? Un punt de partida nou. Bueno, jo volia preguntar això, no? on està la Unió i sobretot en Pi Margall, no? Perquè sembla que tot el que ha passat amb tot el que va passar amb les bullangues, les societats obreristes, el naixement de classe obrera catalana també, potser una classe sense classe, no sabem. On està aquest punt d'Unió, no? Si hi ha alguna pregunta així més, podem fer en conjunta, si no, doncs, segur que contesta. No, el punt d'Unió és molt... És que és molt clar, bueno, em sap greu, però per mi ho és molt. Catalunya produeix el primer sindicat obrer el 1840. El primer gran sindicat obrer... Se't sent o no? Sí. A Gran Bretanya és el 1830. Crec que la primera vaga general a Gran Bretanya és el 1840. La primera vaga general a Catalunya és el 1855. Cronològicament, l'emergència del moviment obrer a Catalunya és per agradar molt propera a l'emergència del moviment obrer britànic. Per tant, si no es veig en termes de govern, això va passar a Gran Bretanya, després molts anys després va arribar aquí. Quan es forma el primer moviment obrer, podem trobar els orígens als anys 20, de quan no vull fotre. Però diguem així, dit el dubte, la primera societat sindical tèxtil, que és un sindicalisme modern, caixa de resistències, vagues, etc., es forma el 1840. Qui són els que ho estan formant? Evidentment, els treballadors i treballadores. Qui és el principal dirigent del moviment obrer català d'aquella època? Un personatge que crec que no tenia cap biografia i és una escena, Joan Mons. Joan Mons és membre d'una societat postcarbonària, que és la societat carbonària de la Societat dels Drets de l'Home a Catalunya, que el president de la societat postcarbonària és el Tot Arrades, que és el principal dirigent republicà federal a Catalunya. I a més a més, amb tot Arrades i els de la societat carbonària es dedicaran a passejar-se per tota Catalunya a fer xerrades entre els treballadors i treballadors quan no tenen un sindicat. És a dir, és que és el mateix origen, no hi ve. Aquí hi ha una fusió que també es produeix a França als anys 30, en aquest cas entre el blanquisme i el moviment obrer, però el blanquisme es gesta al mateix moment que comença a haver-hi vagues obreres potents a Lyon, saps, el 1834. Hi ha una fusió entre el naixement d'aquest nou subjecte social i polític que és el proletariat i aquestes ideologies. I no hi ha... És que no hi ha... No. Clar, si tu, sí, clar, si tu dius que eren, els republicans eren burgesos i llavors has de començar a pensar com es podia relacionar amb els obrers, però clar, això parteix de que tu fas aquesta definició prèvia. Si no la fas, no, jo no hi veig tant problema. És a dir, el lligar entre les societats obreres i el republicanisme fins a la primera república és claríssima, després no, però no ho és tan clarament, no? I comença a haver distincions importants, però és claríssima, és a dir, és que són pràcticament no la mateixa gent, bueno, és que diguem, el grup originari hi ha a tot Arrades, hi ha molts, però posem a tot Arrades. A tot Arrades defensa allò de luchamos por la libertad, sí, luchamos por la democracia, sí, luchamos por la cuchilla niveladora de la democràcia. Crec que és una concepció de la democràcia que és molt clara, nivelladora, cuchilla nivelladora. Jo crec que l'expressió és contundent, no? Sobre el que és la... Però, per exemple, un altre membre d'aquest període que arribarà fins a la Primera República, Anselm Clavé. Anselm Clavé, comunista, i que crea les corals, els cors Clavé, que donen fins avui en dia, que són cors per la classe obrera, de sociabilitat obrera, que serà el que proposarà, a més a més, el primer diputat obrer de la història d'Espanya, que és Pau Alsina. Pau Alsina durant el setzeni democràtic. És a dir, el difícil és no trobar relacions. O sigui, quan et sostraus d'una imatge o una construcció teòrica d'aquest tipus, el difícil és el contrari, és no trobar les relacions. I són constantment aquest mateix, el Joan Batista Guardiola, aquest també és dirigent republicà, el secretari de l'Ajuntament de Barcelona, tot el fora de l'Ajuntament perquè està ajudant a la Corea del 1855. Si és que la dificultat és no trobar les interseccions entre uns als altres. Quan hi ha les intents revolucionaris capitanejats per Barcelona, el capitan a Sevilla, a Saragossa, durant el 40-43, que estan proposant? Estan proposant jubilació dels treballadors, educació pública i sanitat pública. És que el difícil, és clar, si tu dius no, és que ets... O sigui, quan tu ara, quan et sostreus d'això,
La veritat és que el que és el contrari, és una preocupació. No sigui que republicans o sent gent sortida de les fàbriques, que n'hi havia poques, no sigui ni això, eren estrals, en molts casos, evidentment hi havia petita burgesia, evidentment, però d'aquí a definir que és un moviment petit burgès, on la classe obrera no té cap mena de rellevància, és que és molt difícil, has de fer un esforç per treure la importància del moviment obrer de la classe obrera en tot això. I estem parlant de Casolera perquè parlem de Catalunya. Clar, quins són els principals espais del republicanisme federal? Bàsicament és Catalunya i és la Mediterrània. És Catalunya, l'espai valencià i Andalusia. Clar, Andalusia en classe obrera industrial poca, però ja hi ha una relació molt forta amb el camp peruat. És a dir, en el cas de d'Andalusia hi ha un debat molt més clar sobre el repartiment de la guerra. Si el que guanya el debat és sobre seguretat social, ja es pot dir, és que és el nom, però és que és, però no és que no tinguessin formes d'articulació, hi ha societats obreres, hi ha molta potència organitzativa obrera, només que l'opció política. El que passa després del fracàs del republicanisme federal és, per una banda, que hi ha un desplaçament cap a l'acció, o sigui, un desplaçament que llavors generen els primers nacionalismes, el catalanisme, el gallegisme, perquè ha fracassat. Allò, i en el cas del moviment obrer, el que generarà també és l'expansió de l'anarquisme. És a dir, d'un moviment obrer que probablement hi ha hagut molt bruto, i això historiàficament no sostindria així. Però un moviment obrer que no es planteja tant la transformació radical de l'Estat, sinó la destrucció de l'Estat, en directe. Però si tu mires les zones d'implementació de l'anarquisme i de l'anarquisme són les mateixes, exactament les mateixes, que el republicanisme federal. És Catalunya, País Valencià, Andalusia, és el mateix any. Per tant, hi ha una transmissió evident d'una relació evident. Sí, algú més d'una pregunta, si no, també tinc alguna jo. Estic donant corda. Bueno, m'agradaria sobre dues qüestions, així, si per donar-me una volta més. Ho has passat una mica per sobre, que puc estar parlant de la relació entre les biografies, sobretot final de Pima Gall i Valentí Almirall, que també és bastant il·lustrador pel que em va semblar a mi, diguem-ne, la trajectòria política que van seguint al final del segle XIX, sobretot. I després una altra qüestió, que el text que has citat de les nacionalitats, editat per la Generalitat, és el que hem posat de lectura pel curs, i llegint-lo, hi ha molts fragments molt interessants, i també una altra cosa que has mencionat una mica durant la xerrada, era aquesta relació entre el model territorial i el model econòmic, exposat com d'una manera completament integral, o res separat, i és molt interessant com ell lliga, diguem, el centralisme directament amb un model econòmic ineficient, pràcticament, no? Que campos i regions, els exemples, etcètera. I a mi em ve el cap, per exemple, el cas d'Itàlia, abans de la unificació, la ciutat que tenia el PIB més elevat era Nàpols, i que no sé quants anys després de la unitat ja queda com completament empobrida, no? Diguem, aquesta relació entre el model territorial i el model econòmic, com per primera vegada en cap cas es planteja que puguin ser coses en absolut que vagin per camins diferents i ni molt menys que has de triar, no? I res, si poguessis un parell de voltes sobre aquesta qüestió, crec que he passat una mica per sobre, potser. La relació entre la primera, intentaré, això funciona? Sí. Sobre la primera, per mi la relació de Pimargall i Valentí Almirall es contenen moltes paradoxes. I moltes paradoxes explicatives o que haurien de poder explicar moltes coses. El trencament entre Valentí i Pi s'atribueix normalment al tema de com s'ha de construir aquest federalisme, això seria un temazo, si s'ha de construir des de baix o des del centre, aquests són els temes de debats, però ara no, si voleu algú ho desenvolupem, però és un dels temazos. I després pel tema de que pel tema que Valentí és el que defineix el catalanisme polític. Hi ha un trencament amb el republicanisme. En realitat el trencament es produeix per un tema que moltes vegades no es menciona i que és un tema clau, que és el tema de la transversalitat. És a dir, Valentí, no només Valentí, una part important, la part central del republicanisme federal que havia viscut aquesta experiència, un cop passa l'experiència de la Primera República i la casa fan un desplaçament polític de primer ordre. És un desplaçament brutal, que és el desplaçament que va de cada escenari de transformació i canvis d'Espanya,
per tant, l'acció per la República d'Estat cap al desplaçament de l'acció política i social s'ha de produir bàsicament a Catalunya. I producte del canvi de Catalunya i del canvi d'Espanya. Aquest desplaçament és el que funda el catalanisme polític i de fet és el que funda la nació. Això ja seria més explicat, però és el que funda la nació. Però en aquest desplaçament l'antí fa una cosa més. I aquests republicans federals, que són els primers catalanistes, fan una cosa més. Anuncien que el moviment catalanista, per poder triomfar, i crec que tenen raó, però això té conseqüències, ha de ser transversal ideològicament. És a dir, que hi ha esquerres i dretes dins del catalanisme, que ha de ser un moviment de la societat civil i que ha de ser transversal ideològicament. Aquest és el motiu de trencament amb PIB, la transversalitat ideològica. I jo no me'n vaig amb els carlistes, sí? Per dir-ho així, fredament. I per tant, jo me'n vaig. Aquest és el motiu del trencament i és una de les paradoxes, i és una de les paradoxes més divertides, no? Perquè és de tal, de com acaba això. Valentí el Mirall, hi ha el pròleg de 1902 a la traducció castellà del catalanisme, que és un pròleg que no trobareu enlloc, o costarà un lloc trobar-vos, és un pròleg, 1902, ha passat 20 anys des de l'origen del catalanisme, on ell renega del catalanisme. Directament. O sigui, esquejat, és un pròleg brutal. Esquejat del catalanisme, i en això s'ha convertit en una cosa reaccionària, de monàrquics, carlistes, és una cosa impressionant. O sigui, és un dels textos, ara, si el llegis igual, xocaria, és el fundador del catalanisme polític. I renega perquè aquella aposta per la transversalitat, per ell, ha portat a que el moviment catalanista hagi sigut hegemonitzat pels sectors més reaccionaris. Hi ha un final d'això, de rebuig. Tant és així que el 1903, Valentí el Mirall recolza a un jove Alejandro de Rux a les eleccions. No, aquelles coses que tampoc no trobarem enlloc, perquè no són les contradiccions que millor no explicar. En canvi, Pi Margall, que ha trencat amb Valentí, senties, el Valentí per això la transversalitat, el 1902-1903 està escrivint articles d'inició del catalanisme, és fantàstic. Sí? Perquè considera que és un moviment que, malgrat que sigui de dretes i esquerres a la vegada, ell no, ell segueix sent República Federal, és un moviment que pot ajudar a la transformació de l'Estat, a la fi de la restauració borbònica. Sí? Aquestes contradiccions acostumen a ser bastant interessants. I el més interessant de tot és la nova generació de catalanistes d'esquerres. És a dir, aquells catalanistes que a principis de segle veuen que el problema del catalanisme és que el problema de la solidaritat catalana, també tots junts, és el problema de que el que produeix el catalanisme es converteixi en part i no en tot, o sigui, que el catalanisme sigui vist des de les classes populars, una part important de les classes populars catalanes, com una proposta reaccionària, i per tant no distingeixin entre lliga i catalanisme, i per tant faran un llarg camí cap al catalanisme esquerre republicà popular. Això és la paradoxa per mi màxima, perquè aquests joves, que són Gabriel Domar, que són Lluís Companys, que són Francesc Layret, no poden anar com a referent a Valentí Mirall, poden anar com a referent a Pi Margall, però ho faran en el camp nacional creat per Valentí Mirall. El pobre Valentí va per pringar-lo diverses vegades. Per tant, aquesta relació és una relació que explica moltes coses de l'origen i del comportament del catalanisme i de les contradiccions de la definició nacional de Catalunya, en aquest sentit. No? Sobre el tema del model territorial, és que, sí, en la mesura que el model territorial no és accidental per part de l'Estat Lliure, és que no és. O sigui, el model territorial és una forma d'imposar un model econòmic. És a dir, no hi ha separació. Aquesta separació entre esfera política i econòmica és inexistent en la mesura, ja pensem que diguem, el model de revolució liberal, que arriba a un punt de no retorn al model d'implementació del capitalisme, a Espanya arriba a un punt de no retorn als anys 30. Sí? Començat abans, però arriba a un punt de no retorn als anys 30. Aquest punt de no retorn es produeix per aquest pacte, una part de la burgesia, diguem, el liberalisme, una part del liberalisme progressista i del liberalisme moderat, que governarà, i la monarquia. I aquest pacte es fa bàsicament per construir un instrument, que és l'estat liberal, que el que fa és, bueno, és la gran redefinició de la propietat d'Espanya. Són les grans desamortitzacions, la redefinició de qui pot votar. És que el tema del vot, de qui pot votar, és una discussió sobre la propietat, no és una discussió sobre els drets, és una discussió sobre la propietat. Qui pot votar i triar els seus representants en els parlaments del sistema liberal espanyol, defineixen les lleis de la propietat. Punto pelota. Defineixen qui té terra i qui no en té. Qui queda exclòs o qui, no, o qui queda inclòs. És a dir, per tant, el model d'estat liberal
no és una discussió sobre si jo faré lleis socials o tu no faràs lleis socials, no, no, és aquest estat que està definint com és l'estructura de la propietat a Espanya. Per tant, és directa la inserció. I quan construeixen aquest estat, ho fan en un model profundament centralista. Per què? No? Perquè tenen problemes per imposar tot això. Per tant, és una eina que ha estat molt controlada i molt centralitzada, és un model profundament centralitzat. Per tant, que l'alternativa a això ja és automàtica. O sigui, no, no és una discussió, home, estaria millor que fos descentralitzat. No, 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 és que la discussió sobre la democràcia, no? És una discussió sobre la igualtat, però no, no, no en termes, no, no, és que és així. És a dir, qui pugui votar o no, el combat al sufragi universal no és un combat sobre qui si pugui votar o no, que està bé que pugui votar, bueno, si no pugui votar no passa res, no, no, és que poder votar defineix l'estructura de la propietat, defineix l'estructura de les drets socials, defineix l'estructura de la societat que s'està creant, és que estem en els orígens. L'estructura de la distribució del poder, per tant, està absolutament lligada a l'estructura de la propietat. No, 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 ara com a necessitat, bastant, però aquest somni que s'ha viscut durant moltes dècades, que hi havia una cosa que era l'Estat i una altra cosa que era l'economia, i que eren com realitats separades, i que l'Estat tenia uns partits polítics, i després, bueno, hi ha unes relacions econòmiques, en aquell moment, si jo no, mai ha sigut així, però és que en aquell moment era, a qualsevol cop que digués això, el prendrien per boig, o sigui, perquè és que era claríssim, és a dir, què aprovaven aquests parlaments? Doncs aprovaven com es distribuïen les... O sigui, aprovaven les terres comunals, s'expropiaven, se les quedava l'Estat i qui se les quedava? O sigui, estaven discutint això, no estaven... Per tant, si jo puc votar o no puc votar, si puc decidir això, i això canvia la vida, o sigui, és com, no sé, no sé... Imagineu-vos que el debat en el Congrés d'Espanya fos com definim el pròxim debat que hi ha al Congrés d'Espanya és com definirem les relacions de qui seran els bancs. De qui seran els bancs i de qui seran les empreses. Imagineu que estigués clar que les properes del Congrés el que discutirà és això. Qui seran els bancs i qui seran les empreses. Bueno, aquesta campanya electoral segur que serà apassionant. No us hi podeu imaginar com seria. Hi hauria intents de tots estar, hi hauria gent que plantejaria que potser no votin a part de la població. És que aquest és el debat que estan vivint en aquell moment. Per això l'altre diu la cuchilla liberadora de la democràcia, perquè és aquest el debat. Llavors, aquesta distinció, per tant, per bé, moltes vegades aquí quan es parla de model d'estat, és com, no, no, el model d'estat és un model de sobirania, és un model econòmic, és tot, no podien separar això. És, no, clar, és que si ho haguéssim fet no s'ha vist cap a ningú. A tothom seria que estàvem parlant d'això. Una pregunta? Tinc una pregunta perquè si jo arribo aquí a Maragall, per exemple, aquí a Maragall, des d'aquests autors que sonen a tothom, perquè a tots els pobles i ciutats hi ha un carrer que és Pi Margall, sí. O això que explicaves tu al principi de Sabadell, però ningú sabia gaire dir-te què ha produït Pi Margall. Llavors, a mi em va semblar molt curiós que fa un parell d'anys quan vaig estar a Argentina, hi ha una avinguda molt important, que és l'avinguda Pi Margall, i que allà trobava llibres seus, reeditats, feia relativament poc. I aquí, en canvi, no n'hi ha, però tampoc n'hi ha, vam la seguir, l'altre dia parlàvem amb el Roc, a l'última edició dels discursos de seguir del 76. Llavors, per què creus que tots aquests autors, o bona part d'aquests autors, hi ha un període en què sembla que se'ls desborri i que deixin d'existir, no?, aquí a Catalunya? I, en canvi, són molt més valorats a altres llocs. Bé, bueno, seré sincer, això és el que crec, perquè em sap greu d'aquesta tradició. Jo crec que aquí el marxisme, això era un moment en el qual el marxisme va anar per suposat que molts autors de la tradició pròpia eren autors que al no ser marxistes, i no n'hi havia tampoc massa, bueno, tenia Renin, Amolín, pocs més, doncs no eren rellevants pel debat polític, i jo crec que són els més rellevants. A casa seguir, però a casa seguir sangrant. O sigui, a casa Salvador seguir sangrant, no perquè no, perquè el sindicalisme no va reivindicar, és el sindicalisme comunista, no és per això. És perquè, com que és anarquista, clar, tu és ella que està escrivint a seguir els anys 20 i és brutal, és un debat, és que no és que sigui anarquista, és que és el principal dirigent de la principal organització obrera de Catalunya. Quan a Europa s'està produint tots els debats sobre el consellisme, per exemple, aquí, als anys 60 s'ha de llegir amb Panicoe, no? Quan hi ha un paquet de Déu sobre Panicoe, que els consells obrers de Panicoe. Panicoe que estava molt bé, no era Salvador Solí. Llegia en Gramsci, que en si està molt bé, no era Salvador Solí. No, Salvador Solí era el dirigent de la part central del moviment obrer de la classe obrera. Era el més poderós. Quan aquell moviment obrer plantejava els debats que plantejava, els plantejava
Comencem els debats d'hegemonia, igual que anem, sí. I com s'han de fer les aliances interclassistes, exactament igual, no, la mateixa oportunitat, no, evidentment. Quan plantejava els debats de la democràcia industrial, quan plantejava els debats de transformació de l'Estat, això no ho estava plantejant el dirigent de l'extrema esquerra del país. Estava plantejant el dirigent de la part central del moviment obrer, d'un dels moviments obrers més potents d'Europa, en aquests moments. Jo no he vist mai que seguís a l'hagi tractat així. Seguís a tractat com un dirigent sindical que va aconseguir les 8 hores, que és molt important, però això és conseqüència precisament d'aquest poder, i després dintre de l'anisme se l'ha tractat com si fos una expressió de plan. I en canvi, i això crec que té a veure per una banda amb la pròpia tradició de l'anisme i amb la tradició marxista que no... que ha tendit, jo vinc d'aquesta tradició, veu, però que ha tendit a minimitzar a autors que no entren en aquesta lògica, però bueno, també és molt mal, perquè els 60 s'han levantat totes les corrents europees, això és molt mal, no? Tot i que es llegia més a Pi Margall als 70, també cal dir-ho, però jo crec que falta, moltes vegades ha faltat articular una tradició de política, de referents polítics propis i de discussions polítiques pròpies, no? Que a vegades no... És que més arribem a nivells de surrealistes, moltes vegades. Que sé, per exemple, la teoria de les tres fases del catalanisme. La teoria, que en realitat és de... Jo em diu, és de Maurín, no, és de Gabriel Alomar. És de Maurín, és de Nini, de Maurín, és de Gabriel Alomar, de principi que fa Maurín, és de Gabriel Alomar, i l'explica un article del 35 i em diu, ah, això és, no, això és Gabriel Alomar. Després, a més, per confusions, perquè no ha estat assolut, és tot. L'empanada mental a vegades és considerable amb el tema del tractament de la nostra pròpia tradició. Però jo crec que això està bé, els cursos que feu vosaltres jo crec que poden ajudar moltíssim. Jo, de fet, només el fet que ja poseu a Gabriel Alomar ja em sembla extraordinari, que tinc que veure els textos i me'ls heu tret, perquè no és fàcil trobar-los. No m'ho podeu dir més, no? No voleu dir. Volia preguntar-te per com se construeixen diferentment la Revolució Francesa i l'Espanyola. Dintre Pi Margall ens donem compte que la perifèria és on se concentra el cas de cultiu dels moviments socials més potents i més conflictius. En canvi, en França, en el centre, en París, on se concentren aquests moviments, i és en la perifèria de França on està la noblesa feudal reaccionària. I en Espanya és justament al contrari, és en el centre on se concentra la reacció. Creus que l'actualitat, això s'està tornant a donar, és la plurinacionalitat, se pot entendre com és eix de conflicte, és en el centre on s'està donant la reacció? La primera part, superem d'acord. Bé, hi ha experts en Revolució Francesa que em pensaven més que jo, però és veritat que a França també hi ha un... Hi ha tot el tema, tant per part d'una part de la societat dels drets de l'home, la part dels jacobins de Marsella, sobretot, hi ha un intent de reivindicació d'un federalisme jacobí. Moltes vegades hem vist, perquè també els preocupava la concentració de poder. El que passa és que es produeixen dos elements que a Espanya no passen. Per mi, això és una discussió com que a la sala hi ha experts en això, però hi ha dos elements que a Espanya no passen. Perquè als anys 30 també hi ha un moment en el qual el republicanisme francès es planteja el federalisme, també se'l planteja. I finalment, tot i que teòricament hi estem d'acord, hi acaben renunciant. Per un tema bàsic, perquè l'avantguàrdia revolucionària a França sempre és París. I llavors diuen, escolta, si jo renuncio a la centralitat i al centralisme de París, estic renunciant a l'avantguàrdia revolucionària, el que impulsa la revolució. I això és un element prou central. Després, perquè hi ha una contradicció, que en el cas espanyol és la gran contradicció de tot el procés de canvi espanyol. I aquesta Pi Margall la viurà a les seves cames, quan sigui president de la República. Tot moviment revolucionari té un moment que tendeix a la centralització absoluta del poder per poder produir la revolució. Jo puc parlar dels jacobins federalistes, dels marsellesos, i dir que això és el que pensaven, però després van centralitzar tot el poder a la Convenció i a París, perquè tenia un atac múltiple, i per tant no és el model. A vegades es diu l'estat jacobí, l'estat jacobí, l'estat que no es diu jacobí és fill de Termidor. És fi, és l'estat Napoleón, que és la reacció, no és la revolució, perquè a vegades produeix una confusió amb això. Però el que és cert és que hi ha un procés de centralització del poder. Però si tu t'agarres Lenin,
i llegeixes l'estadi de la revolució, al·lucina, però els llibres Caribur, o sigui, el poder del sol, és preciós, que és una cosa, no té nom. Després mires el que va fer i dius, hombre, quina concentració de poder més radical, no en el soviet, sinó en l'estat. Per què? Perquè tenia un atac múltiple en segons països. Per tant, tot moviment revolucionari té una fase de centralització de poder, o igual n'hi ha algú que no, però no recordo. Vale? Aquest és el moment clau de la república, de la meva república espanyola. És el moment clau i és el debat clau. El debat clau és quan li plantegen a Pi, el debat clau és aquells que diuen anem a construir des del catalanisme, per tant anem a produir la dispersió de poder, i Pi diu, això es perdrà, i crec que té raó, perquè era profundament desigual en el territori, i perquè podia entrar en una dinàmica de descoordinació, i llavors sóc ell, diu, va, però si instaura una dictadura. Això li diuen a Pi, instaura una dictadura republicana. Hi ha un moment que hi ha un cop d'estat dels radicals, en aquests moments dels de Zorrilla, un cop d'estat, triomfa Pi el cop d'estat i diuen, impacta la dictadura. I fes una dictadura republicana. I Pi no ho fa. I aquest és el gran problema dels processos de canvi d'Espanya. Processos de canvi d'Espanya és calcat. És a dir, la revolució de 1840-1843 per què comença? Perquè el govern estat moderat liberal vol implementar una llei municipal que produeixi que els alcaldes no els pugui triar la població. Això inicia la dinàmica de la revolució de 1840-1843. Quan es produeix el 700, les primeres eleccions, que són el desembre del 68, les primeres eleccions són municipals. A les grans ciutats d'Espanya, les guanyen els republicans federals. Les generals són, les municipals sí. La segona república arriba per les eleccions municipals del 12 d'abril, que es convertirà en la festa revolucionària del 14 d'abril. Alhora, els moviments revolucionaris a Espanya es concentren, no sempre a Madrid, jo que distingiria Madrid estat, Madrid ciutat, perquè no és tan fàcil, hi ha un Madrid bastant revolucionari també, però diguem que comparat amb França, que és París, clarament París, tens Sevilla, tens Cádiz, tens Barcelona, tens, o sigui, la cosa és molt més perifèrica. Bueno, aquest és un dels grans problemes, és el gran drama latinoamericà. El gran drama latinoamericà va ser aquest i segueix sent un dels grans problemes de qualsevol procés de canvi. Jo no tinc la solució. Tu què ara possible? No, la solució no, però que hi ha un llibre que és molt interessant de Wim Margall, que és un llibre, és un petit opuscle que ell escriu el 1874 quan el fan fora de la presidència de la república i que es diu La república del 1873, una vindicació de l'autor, és a dir, que ell mateix intenta vindicar el seu paper allà. I aquí jo crec que la idea de dictadura és molt interessant perquè no ens hem d'oblidar que la tradició republicana, la idea de dictadura és una idea que ve del dret romà, és a dir, el dret romà republicà, on la dictadura és una concentració temporal de poder, perquè com bé deies, en la tradició republicana entre poder i llibertat hi ha una tensió, però és una situació excepcional on el que s'accepta és la dictadura comissària, és a dir, que tu puguis delegar excepcionalment i puguis autoritzar aquesta concentració de poder sempre en una figura que està sotmesa a algun tipus de control. Això no té res a veure amb la idea de dictadura sobirana, que és la que dona peu a les grans tragèdies del segle XX. Quan parlem de dictadura i pensem en l'estalinisme, en el nazisme, en les dictadures, això no té res a veure amb la tradició de la dictadura republicana. I jo crec que és interessant perquè tant Pi i Margall en la Primera República com Azaña en la Segona República, jo almenys no els hi plantegen això. Necessitem un temps on hi hagi una dictadura republicana, on es facin servir mitjans excepcionals de concentració del poder controlats per poder neutralitzar les forces que volen impedir aquest procés de democratització. I ni Pi i Margall ni Azaña accepten convertir-se en dictadors republicans. I la lectura que fa Pi sobre tot això és una lectura molt tràgica, perquè si llegiu això, ell està profundament amargat quan escriu aquest opuscle de 1874. Perquè ell deia, jo volia convèncer els cantonalistes, que eren republicans de veritat, que havien d'esperar una mica, que necessitaven fer un procés constituent, que necessitaven una constitució, que necessitaven poder fer reformes socials, que havien d'aguantar. I això no ho veuen. I per contrari, diguem, els sectors més reaccionari, el que diuen és que Pi és massa tou i comença la conspiració
diguem-ne, de la, diríem avui, de l'extrema dreta contra la república. I aquest sector seria el Castelar, perquè Castelar era un republicà però no era federal. Castelar no tenia aquesta concepció. Llavors jo crec que aquest també és part de la tragèdia dels processos de canvi i és part de la tragèdia també en el nostre cas quan aquests processos de canvi estan encapçalats per catalans, perquè si pensem, Pi acaba absolutament, no? Diguem-ne, amargat després d'aquest procés, i Estalignan Figueres, bueno, és l'autor de la cèlebre frase «Senyors, estic fins als collons de tots els altres». Marxa i ho deixa tot, que és una frase sempre que, no, que condensa molt bé, diguem-ne que... Però bueno, jo crec que això és molt interessant, i després un petit apunt que volia fer, és a dir, la importància que tenia Pi era tal que, passés de Gràcia Diagonal, el monument que hi ha allà, que ara és Indoros, era un monument dedicat a Pi Margall, el 36. I l'estàtua que hi havia allà, que la gent de Nou Barris encara pensa que era una estàtua dedicada a la figura de la república, era una estàtua dedicada a Pi Margall, hi havia una medalla de Pi Margall. O sigui que el 36, el govern republicà, que a més era el govern, diguem-ne, del front d'esquerres, li dediqui al Pi Margall una estàtua i una medalla en un lloc tan central d'una ciutat com a Barcelona, significava moltes coses. I que el franquisme, el 39, una de les primeres mesures que pren és treure d'allà aquella estàtua i esborrar la figura de Pi Margall, també diu molt, no?, de la centralitat que tenia com a personatge.